El proper diumenge 22 d'octubre, a les 10 del matí, tindrà lloc la primera cursa de la Dona de les Preses, oberta a totes les edats i amb un recorregut de 5 km de distància pensat perquè sigui adequat a tots els nivells de mobilitat. No és competitiva, ni hi haurà cronometratge o classificació, per la qual cosa es pot fer caminant. Es tracta d'una cursa benèfica feta per a dones i amb la voluntat que els beneficis es destinin a projectes adreçats a pacients amb càncer de mama de la comarca de la Garrotxa. Una cursa és la cursa de la dona, però es pot fer caminant perfectament, vull dir que està oberta a totes les dones, des de la iaia Remei fins a la més menuda de la família. Volem que sigui una cosa familiar, i serà això, un recorregut de 5 quilòmetres, com us ha dit en Pere, per aquí pel poble, i anar buscant raconets del municipi que ens agradaven molt, la veritat. Que tots fem pinya, que tots ajudem. La dona sempre ha estat molt emprenedora, sempre, sempre, i això no es perdrà mai. És que jo només encoratjau-vos de que això serà un èxit, si Déu vol, vindré el dia de la cursa de la dona, en Pere agrair-li el suport que ens ha donat, perquè també des de l'Ajuntament ens va fer una donació de 200 euros, tot i no tinguent-hi delegació, això no ens passa quasi cap ajuntament. En aquest moment ja hi ha 250 persones inscrites.